Brigades internacionals amb seu també amb delegació aquí a Sant Cugat ens visita avui a la contraportada per explicar-nos i presentar-nos el seu documental que el tenim aquí ja en els monitors, La sangre de la tierra. I per parlar-nos millor d'aquest documental i també quin treball fa aquesta entitat, avui ens visita l'Alberto Guerrero, que és coordinador de Brigades Internacionals de Pau de Catalunya. Benvingut. Moltes gràcies, Laura, i moltes gràcies per invitar-nos. Ja tenim aquí els monitors aquest documental que heu fet vosaltres, La sangre de la tierra. Què voleu mostrar en aquest documental? Doncs mira, de fet és un documental que hem fet nosaltres amb una altra organització que es diu Entre Pobles, que també treballa molt a Amèrica Llatina, i s'ha fet amb finançament de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. I el que volíem mostrar és que són 3 projectes hidroelèctrics que estan en diferents fases a 3 països de Centroamèrica, a Mèxic, a Honduras i a Guatemala, i volem mostrar les conseqüències que té per les comunitats que viuen al costat d'aquests projectes, totes les conseqüències que tenen els projectes de qualsevol mena que porten les transnacionals a aquests països, i que afecten les comunitats camperoles indígenes que hi viuen als territoris. Clar, perquè es volen construir centrals hidroelèctriques en aquest territori i afecta moltíssim això a la població, i per aquest motiu la població està dient prou, rebel·la, oi que sí, contra aquests projectes? Així és, de fet, hi ha un conveni de l'Organització Internacional del Treball, que és el conveni 169, que diu que qualsevol projecte d'aquestes característiques ha de passar prèviament per una consulta a les pròpies comunitats afectades, una consulta que ha de ser prèvia, lliure, informada, i en aquests casos, per exemple, aquesta consulta no s'havia portat a terme, o si s'ha portat a terme, s'ha portat a terme d'unes maneres que no eren les que les comunitats demandaven. Per exemple, en el cas de Guatemala, la consulta la van haver de fer les pròpies comunitats, i va ser una consulta que van participar més de 26.000 persones, i d'aquestes només 11 van donar suport al projecte. O sigui que les comunitats estan en contra dels projectes, però els projectes tiren endavant. I moltes vegades tenen afectacions com que l'aigua es contamina, com va passar el cas de Pajuiles a Honduras, que de fet el Ministeri Públic va fer en el seu dia un anàlisi de les aigües i va dictaminar que efectivament estaven contaminades. I hi ha algunes altres coses dolentes en aquests projectes, com que en el cas del projecte de Mèxic que surt aquí, el grup Comexhidro volia fer aquesta hidroelèctrica i l'electricitat de la mateixa era només per botigues i per locals de la pròpia Walmart, perquè és un projecte de Walmart, que és Walmart és el gran distribuïdor de supermercats o grans hipermercats dels Estats Units i a Llatinoamèrica. Per tant, que aquestes comunitats tampoc es beneficiarien d'aquests projectes. Que va, o sigui, l'electricitat que es crea normalment no queda a les comunitats. Podem veure en qualsevol passeig que donem per aquí, podem veure que les comunitats no tenen gaire possibilitat de connectar llum ni tal, i a més és que hi ha afectacions mediambientals molt serioses en molts casos. Llavors, tenen aquestes dues vessants. Estem veient en el documental, es veu, uns paisatges únics, però no solament expliqueu aquesta destrucció de l'ecosistema, sinó que dieu a Mèxic, Honduras i Guatemala cada any són assassinades entre 50 i 60 persones defensores del medi ambient per lluitar contra el saqueig de les terres ancestrals de les seves comunitats. Vull dir, fins i tot arriben a perdre la vida. Sí, de fet algun cas surt, a la part d'Honduras jo crec que surt una dona, una vídua d'un defensor de drets humans. Sí, és així, i aquestes xifres són xifres que ens donen entitats que fan aquesta feina de recollir les dades, que són, per exemple, Global Witness o Frontline Defenders, i que sempre són dades que no són completes perquè no tenen totes les dades del que passa. Els assassinats són una part, i una part important, però també hi ha una altra part que és molt important i que afecta moltes més persones, que és tota la part de la criminalització, la violència física però que no arriba a ser assassinat. De fet, al documental es veu, per exemple, el cas del Bernardo Calxol, que és un cas emblemàtic a tota Llatinoamèrica i un cas que acompanya a Brigades Internacionals de Pau a Guatemala,
El Bernardo, que és líder de la resistència al Cagabón, que és la resistència que surt del cas de Guatemala. El Bernardo està empresonat des de l'any 2018 per uns fets que diuen que va fer, que era per robatori agreujat i no me'n recordo quin altre. El judici ha estat acusat de que no ha estat just fins i tot per Nacions Unides. Hi ha molta gent que ha demanat la llibertat, però des del gener de 2018 el Bernardo està a la càrcel i és un dels grans perills, perquè la criminalització el que fa també és afectar al teixit social, no? Ja que la gent no pugui mantenir la cohesió social per aquestes resistències. Clar, en aquest cas no estem parlant d'un govern, d'una justícia, estem parlant de 3 governs, 3 països, 3 justícies. Per què passa tot això? Vull dir, els governs permeten que passi tot això? Sí, de fet la impunitat en tots aquests països és molt alta, és de més del 90-95% en qualsevol delicte que hi hagi. I clar, la lluita de les persones defensores de drets humans doncs és una lluita que s'enfronta, la majoria de les vegades s'enfronta als interessos de les grans empreses que volen treure profit de l'aprofitament dels recursos que tenen al sòl o al subsòl dels territoris on viuen. Llavors la lluita pel territori és com el més important, és on hi ha l'enfrontament aquest entre les comunitats que hi viuen, que són les que mantenen els territoris d'aquesta manera que es veu ara. A més, són pulmons verds. Clar, a més en aquesta situació d'emergència climàtica en la que estem, aquestes lluites ens ensenyen també com es pot viure sense haver de malmetre el medi ambient i sense haver de... I les transnacionals el que necessiten fer són grans projectes que de fet afecten molt el medi ambient, afecten molt les vides d'aquestes persones, però són les que suposo que al final donen diners als governs, no sé, i llavors sí, són governs que normalment, però passa aquí també, amb les multinacionals doncs hi ha certes resistències a oposar-se molt frontalment. Què representa per a aquestes comunitats que es construeixi aquestes centrals hidroelèctriques? Com els afecta a ells? Doncs de moltes maneres. En principi, qualsevol represa el que fa és com posar-li una porta a un riu. Això pot afectar als aqüífers que estan al voltant, per exemple. Els aqüífers se sequen moltes vegades i les comunitats no tenen aigua per conrear ni per la seva pròpia ni pel seu propi ús a les cases. Després hi ha afectacions de la pròpia obra de la represa, que són carreteres que es fan, màquines que treballen. En el cas de Pajuiles, que és el que està ara mateix a les imatges, fins i tot el Ministeri Públic va dir que l'aigua estava contaminada, quan van començar les obres de les represes es va contaminar l'aigua, llavors no es pot fer servir aquesta aigua per les comunitats. Després hi ha les destrosses de paisatge pròpiament dites, perquè s'ha de desmuntar molt bosc per fer una hidroelèctrica i si es dediquen a la pesca doncs encara pitjor, perquè clar, quan el riu es talla els peixos no poden anar cap amunt, per exemple, per posar els ous o per desovar o el que sigui, i la pesca també es veu molt afectada. O sigui, hi ha diversitat d'afectacions. Per què des de Brigades Internacionals de Pau vau decidir fer aquest documental, explicar aquestes històries? Doncs, per una banda, perquè són històries que acompanyem des de fa anys. En el cas de Mèxic no acompanyem directament a la comunitat que surt, però sí en el cas de Guatemala i Hondures, perquè Brigades Internacionals de Pau el que fa és acompanyament a persones defensores de drets humans i a comunitats que defensen els drets humans. Acompanyem sobretot a persones i a comunitats que pateixen violacions de drets humans per la seva feina i coneixem molt bé el que està passant a terreny. Sobretot el coneixen molt bé les persones de PBI que estan a terreny, més que jo. Després, perquè aquestes comunitats sempre lluiten, o la majoria d'aquestes comunitats lluiten perquè la seva resistència sigui coneguda.
i per tenir suports. Llavors vam pensar que el documental era una manera doncs, molt xula i molt rellevant per fer aquesta sensibilització i perquè aquestes lluites fossin conegudes, no? Arreu. I això és que de fet les comunitats ho demanen, no? Demanen que les seves lluites, que se sàpiga el que passa als territoris, perquè normalment d'aquestes resistències hi ha un munt a tota Via Yala, a tota Amèrica Llatina, i no es coneixen, no? Estava ara sortint aquí una part del documental que s'explicava que Hondures és un dels països més perillosos per les persones defensores dels drets humans i del medi ambient. Sí, per càpita és un dels països més perillosos. No hi ha tants assassinats com per exemple a Colòmbia, que a Colòmbia hi ha moltíssims assassinats cada any, però sí que per càpita, perquè Hondures és un país petit, sí que és un dels països més perillosos. I de fet Hondures està concessionat en una tercera part del territori hondureny, està concessionat o en vies de concessió a empreses transnacionals que es dediquen a mineria, a agroindústria, hidroelèctriques, etc. Que estigui concessionat no vol dir que estigui ple de projectes. Potser encara no han començat aquests projectes, però les licitacions ja hi són. Perquè ara, amb la pandèmia pel mig, estem a l'any 2021, acabant ja, quasi 2022, com està la situació actualment? Doncs una mica, pel que fa a les resistències que surten al documental, el documental es veu una mica, però perquè la situació no ha canviat gaire. A Mèxic, per exemple, el projecte va ser aturat ja fa 2 o 3 anys i de moment no s'ha retomat, però sí que està en l'aire, no se sap si pot començar en qualsevol moment, o sigui, no s'ha abandonat el projecte. I el projecte a Mèxic jo crec que no va començar ni tan sols a construir-se la represa. En el cas d'Hondures sí que es va construir la represa, es va començar a construir. Quan es va començar a construir van veure allò de l'aigua contaminada i el Ministeri Públic va dir que efectivament estava contaminada, i llavors el que van fer va ser les comunitats del sector Pajuiles, que es diu, a la zona on volien fer la represa, van fer una resistència i van posar un campament per tallar la carretera per on passaven les màquines. Aquest campament ha estat objecte de molts atacs durant aquests anys, però de moment el projecte s'ha aturat i no continua en marxa. O sigui, la represa no està acabada de fer, però sí que estan les obres allà aturades. I en el projecte de Guatemala, que és el més sagnant en principi perquè és un projecte que està en una zona en la que hi ha 7 represes en un riu, el riu Cabón i diversos afluents. D'aquestes represes, 2 d'elles, la Oxec 1 i Oxec 2, són les que van tenir la resistència del Cabón, que és la que surt al documental, i aquesta resistència va fer una consulta a les comunitats de la zona, una consulta que s'havia d'haver fet abans de començar les obres. En aquesta consulta, de les més de 26.000 persones que van participar, només 11 van dir que volien la represa, però els projectes s'han acabat portant a terme, tot i que fins i tot allò de la consulta, la Corte de Constitucionalitat de Guatemala ja va dir en el seu dia que s'havia de fer la consulta. El que no va dir és que s'havien d'aturar les obres, llavors les obres van continuar. I en aquest cas de Guatemala el que hem vist també és un cas emblemàtic de criminalització, que és la de Bernardo Cal Sol, que és el líder indígena de la resistència del Cabón i que porta des del 2018 a la presó per delictes que suposadament ha comès, però que segurament no és així, no? Ho explicaves abans, des de Brigades Internacionals de Pau acompanyeu totes aquelles persones defensores dels drets humans. Com feu aquest acompanyament? Bueno, no és senzill d'explicar o ràpid d'explicar. Brigades Internacionals de Pau porta 40 anys, de fet aquest és el nostre 40 aniversari. Treballem en comunitats, amb organitzacions i amb persones defensores de drets humans arreu del món, sobretot a Llatinoamèrica, però també en altres indrets. I ho fem mitjançant l'acompanyament integral, que li diem. L'acompanyament integral té 4 potes, no sempre es fan les quatre amb la mateixa gent, però té 4 potes, que seria l'acompanyament físic. Hi ha grups de persones voluntàries, brigadistes, els diem, que estan a terreny un any treballant, acompanyant a aquestes persones d'aquestes comunitats o persones d'organitzacions de la societat civil que lluiten pels drets humans. Les acompanyen
bueno, pues quan senten que el perill puja una mica o quan senten que estan amenaçades, etc. Després hi ha un acompanyament polític, que això comporta fer incidència política amb actors dels governs dels països on treballem, amb les ambaixades també, i després aquí a Europa, al Parlament Europeu, també tenim representants de PBI treballant-hi, al Consell de Drets Humans de Nacions Unides i al Congrés dels Estats Units també hi treballem amb temes d'incidència política. La incidència té dues vessants. La més important seria com donar veu i donar espai a les pròpies persones defensores. Brigades Internacionals de Pau no té no fa el seu propi discurs normalment pel que fa als projectes o pel que fa a no té posicionament polític, diguem-ne, sinó que nosaltres... polítics, no? Sí, serien no partidistes, que seria un dels principis que tenim, és perquè no donem suport a cap opció política. Per una banda, perquè estem treballant als països on estan les persones defensores, que treballen sempre a petició de les pròpies persones defensores, això també és molt important. Llavors, treballar allà vol dir que tampoc no et pots significar políticament perquè no és convenient per la teva presència allà i perquè tampoc no creiem que sigui la nostra feina. La nostra feina és donar veu a les persones defensores i és el que fem també arreu mitjançant la incidència política. Fem una mica de pont moltes vegades entre les pròpies persones defensores i els titulars de responsabilitats que diem o d'obligacions. Són les persones que poden fer una incidència sobre el govern respectiu. I després hi ha una part de comunicació, sensibilització, etc., que seria, aquest documental seria un exemple clar d'això, que això sí que es fa als projectes i també aquí a casa nostra. I hi hauria una part molt específica que és de recolzament o suport a la reconstrucció del teixit social, que es fa mitjançant tallers específics de cura, d'autocura, de protecció, fins i tot de protecció digital. Això es fa normalment per personal contractat i personal amb experiència en aquestes tasques. I aquestes serien com les quatre potes de la feina de Brigades de Pau arreu del món. Déu-n'hi-do la feina que teniu encara, Alberto, que per uns quants anys. Aquest documental, La sangre de la tierra, el veurem ara després d'aquesta entrevista, per tant, tots els sancuatencs, sancuatenques podran veure aquesta realitat, aquesta crua realitat que s'enfronten aquestes comunitats d'aquests 3 països de Mesoamèrica. Recordeu que també Brigades Internacionals de Pau té una delegació aquí a Sant Cugat, per tant tothom que vulgui tenir més informació, vulgui adreçar-se, ho pot fer des de Sant Cugat. Per tant, Alberto Guerrero, membre d'aquestes Brigades Internacionals de Pau de Catalunya, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Sí, de vegades fem activitats a Sant Cugat i ja us informarem. Perfecte. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins a la propera.